emocionades com estan per a celebrar un dels actes més estimats de les nostres festes. La crida! Anem a fer la crida! I així estem, davant d'esta porta oberta sempre, per a veïns, per a forasters, per anunciar a tots que ja estem en Falles. Ja estem en Falles. Benvolguda Fallera Major. Ja estem en Falles. I abans de la teva intervenció, tinc l'honor de donar-te les claus de la ciutat. Les claus que obrin la porta de València a tots els nostres visitants. I també donar-te la veu i la paraula per a cridar a tot el món, ara més que mai, que vinguin a València, sempre a València, sempre per València i més que mai en Falles. Falleres i fallers, poble valencià, escoltem a la nostra Fallera Major. Valencians, fallers, avui des d'esta porta de Serrans volem proclamar als ciutadans del món sencer el millor de la nostra festa. Igual que els nostres avantpassats portaven a la nostra ciutat a través d'esta porta els millors fruits del seu treball, els vallers volem oferir avui a aquells que ens visiten els nostres fruits de tot un any, l'ingeni dels nostres artistes, els compassos de la nostra música, la melodia dels nostres pirotècnics, el color dels nostres pintors, el folklore dels nostres grups de danses, la indumentària més pura i rica, en definitiva, tot allò que ens caracteritza i ens definís. Valencians, tots junts unim els nostres cors per a que aquesta festa que tots els fallers portem